Poseu posar crema? No, no ens ho crema. Sempre una estoneta abans de venir a la piscina, perquè la protecció s'ha de ficar abans perquè agafi i el factor solar agafi abans, d'acord? Són diverses les infermeres del CAP de Gironella i farmacèutics que han sortit de la seva zona de confort per dirigir-se avui personalment a les persones usuàries de les instal·lacions de la piscina de Gironella. El motiu fer saber a la població dels riscos als quals s'exposen si prenen el sol, tant de manera activa com passiva. I ara això és una polsareta que indica les radiacions solars. Tot i estar a l'ombra, veus? Tot i estar aquí a l'ombra, hi ha radiació solar. Això indica que t'has de posar crema, tot i estar a l'ombra. I el sol es posa més lila i indica que hi ha molta radiació solar i encara l'has de protegir més. Portar ulleres de sol, posar-se la crema mitja hora abans de sortir de casa, evitar les hores centrals del dia per sortir, posar-se un barret i beure líquid són algunes de les recomanacions per no patir problemes derivats de les altes temperatures d'aquests dies i d'una exposició massa llarga al sol, que pot afectar-nos molt negativament i provocar-nos càncer de pell, però també d'altres patologies. Venim a la piscina i el que expliquem és una mica si la gent s'ha ficat crema solar i els expliquem en una onada de calor què han de fer, si hidratar-se molt, sobretot les estones del més calor i quan el sol pica més i quan els rojos solars són més perjudicials, no sortir al carrer, que és de 12 a 4, i hasta us ho allargaria una mica perquè aquests dies hasta diria fins a les 5, llavors les cases, sobretot, que les hores del sol les tanquin, al matí o ben bé a la matinada les ventilin perquè es refresquin, si tenen aire condicionat posar-lo en les hores que fa més calor, hidratar-se molt, sobretot gent gran i nens petits, perquè vulguis o no, la pròpia suor deshidrata, llavors poden tenir molts problemes, a darrere d'això es poden provocar diarrees, infeccions d'orina, moltes coses d'aquestes, i quan venen a la piscina el que fem aquí és demanar-los si s'han posat la crema solar, que se la posin mitja hora abans de venir. Recomanem nosaltres, sigui el tipus de pell que sigui, sempre 50. Les recomanacions són per totes les edats, però també especialment van dirigides a la canalla i als adolescents, que tenen el sistema immunològic encara per desenvolupar completament. Els nens s'han de posar barret. Si tenen ulleres i toleren les ulleres de sol també. Tens ulleres de sol? Sí, doncs molt bé, te les has de posar. Beure molta aigua o fruita, també, que és un sucedani, que als nens si li agrada la fruita també li aporta aigua, i protegeu-los a les zones centrals del sol, a l'ombra o a casa, o remullar-se a la piscina. Els consells estan avalats per l'Institut Català de la Salut, l'Associació Espanyola contra el Càncer, el Col·legi de Farmacèutics de Barcelona, i s'han inclòs en el Pla de Salut de l'Ajuntament de Gironella. És escampada.